El passat cap de setmana, Hostalet d'en Bas estava de festa major. Per aquest motiu, el poble es va omplir d'activitats i disbauxa. Una de les activitats amb més participació va ser la gran gincana rural per equips. Hi participen equips de 4 a 5, bueno, de 3 a 5 persones, deixem participar, llavors es fan equips i entre ells competeixen. O sigui, 4 equips competeixen entre ells i llavors, depèn de la puntuació que obtenen a cada prova, acaba sortint un guanyador de tota la gincana. L'activitat, que començava a les 4 de la tarda, estava formada per un conjunt de 8 proves, que fomentaven passar una bona tarda amb amics i família. Es buscava demostrar les habilitats en equilibri, treball en equip, força, coordinació i rapidesa. En l'activitat hi participava gent de totes les edats, des de ben petits fins a grans. Perquè o sigui, fem brigades durant aquest estiu i pel grup de brigades doncs van passar que feien aquesta gincama i ens va semblar interessant i pues, vam dir, bueno, pues anem. L'organització, en finalitzar l'activitat, va recollir l'opinió dels participants per tal de millorar any rere any la gran gincana rural i augmentar encara més la participació.